Hola, molt bon dia. Mireu, jo sóc la Txell i durant aquests dies hem estat fent diversos vídeos adreçats pels nens i nenes de Granollers i pels que no són de Granollers, doncs lògicament també ho poden veure i fer aquests exercicis a casa, d'acord? Què farem avui? Doncs mireu, durant aquests dies hem fet diverses coses, no? A casa, rotllo abdominals, hem fet ball, hem fet una mica de cardio també, hem fet diverses coses, vale? Jocs en pilota, bueno, moltes cosetes. I què farem avui? Avui farem un circuit, vale? Un circuit que veureu que jo l'he muntat amb l'espai que tinc, vale? No cal que tingueu aquest espai, vull dir, si per exemple no disposeu d'un espai molt ampli, vale? Que pot passar, doncs no passa res, segur que en el menjador o en el passadís o de l'habitació al passadís sempre podem trobar un espai, vale? No cal que sigui molt llarg ni cal que d'allò. Mireu, el que he fet, jo l'he fet en forma circular, d'acord? Perquè no és molt llarg l'espai que jo tinc, però sí que el puc fer circular. Però si vosaltres teniu un espai llarg, doncs ho feu a lo llarg, vale? Aquest circuit el podem fer o bé individualment, sí, el podeu fer vosaltres, o el podeu fer amb més gent. Què vol dir? Que el podem fer amb la mare, amb el pare, amb l'avi, l'àvia, el germà, la germana, amb qui estigueu visquent, el podeu fer, vale? Per què? Podeu fer una cosa, primer que el faci una persona, vale? Calculeu el temps, sí? L'altre que està allà calcula quant temps ha tardat, i després el fa l'altre, vale? I el que vagi més ràpid. Sí? Es pot fer el millor de 5, el millor de 10, vale? Depenent de com haguem fet el circuit. Us explicaré una mica i us donaré idees, vale? No cal que sigui exactament com el meu, vale? Però us dono idees del que podem fer. Mireu, primer de tot, jo he agafat un pal d'escombra, el veieu aquí? Sí? Si no tenim un pal d'escombra, no passa res, agafem una cosa que sigui allargada, vale? Sobretot, sí? Que ens anirà molt bé, ja veureu. Després, jo he agafat una cadira, vale? Tenia una cadira i l'he aprofitat. També no cal que sigui una cadira, si per exemple, però aquí aniria molt bé que tinguéssiu un objecte una mica alt. Per què? Perquè segurament li donarem voltes, vale? Si podeu agafar una cadira, perfecta, i si no, doncs qualsevol cosa, un recollidor, alguna cosa que tingueu per casa, vale? I després, aquí jo he posat 2 coixins al terra. Digue-li coixins, digue-li que li poso 2 sabates, vale? Qualsevol coseta. Després hem de deixar un espai buit, d'acord? Que jo l'he deixat aquí. Aquí he deixat un espai buit, vale? Que ja us explicaré què farem. Vale? I aquí hi ha un cubell, vale? El cubell de la bessura que tinguem a casa, doncs aquest mateix, sí, intentem no molestar, vale? I sempre demanem el permís amb qui estiguem visquent, vale? Amb l'adult que estiguem visquent, perquè ens el pugui deixar. I una pilota, vale? Si no tenim pilota, doncs per exemple podem agafar un rotllo de paper de vàter o una sabata mateix, vale? Alguna mica que pesi una mica, vale? El rotllo no pesa gaire, potser una sabata seria més, vale? Alguna cosa que no es trenqui, sobretot no agafeu cosetes que es trenquin, vale? Bueno, doncs res, anem a començar. Us vaig explicar com serà aquest circuit, com l'he dissenyat, vale? Espero que us agradi molt. Mireu, primer de tot, aquí, què farem? Mireu, aquí passarem amb un peu i amb l'altre, sí? D'aquesta manera. Un, dos, sí? Sí? Hem d'anar aixecant, vale? Perfecte, després, a la cadira li hem de donar una volta. Sí? Poso aquí i dono una volta a la cadira. Vale? Coixins, els haig de saltar. Peu junt, recorda, tanquem cames, vale? 1 i 2. I aquí haig de saltar 10 vegades. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Genial. Agafem la pilota. Sí? Hem de fer cistella. A veure si jo a mi em surt això. Catxi la mà. Torno a buscar la pilota. Sí? Ens tornem a posar on estàvem i tornem a llançar. Vale, ara sí. Sí? Agafem la pilota i la tornem a deixar enrere. D'acord? La deixem que s'aguanti bé. Vinc aquí. Vale, i què farem? Doncs aquí heu de calcular el temps que tardeu. Vale? Anem a fer una cosa. Anem a calcular què tardo jo. A la cadira de moment li donarem només farem una volta. Vale? I després us aniré explicant cosetes que anirem fent. Sí? A veure què tardo, Preparats? Llestos? Ja!
Jo he tardat 15 segons. Vale? Això variarà molt, el temps variarà molt en funció de l'espai que tingueu. Vale? Si teniu més espai el podeu fer més gran. D'acord? Què més podem fer? Mireu, doncs ara anem a fer alguna variant. Vale? Ja us he dit que aquest circuit el podem fer més d'una vegada o bé sols. Vale? Si el feu sols el que podem fer és fer-lo 5 vegades i comptar el millor temps. Per exemple, jo ara he fet 15 segons, doncs potser ho torno a fer i em faig 14. Sí? I després, si estem amb algun adult, doncs bueno, a veure si l'adult també s'anima i a veure qui va més ràpid. Vale? Després, variants que farem. Mireu, en comptes d'anar, ara ho vaig a fer una altra vegada però canviant cosetes. Vale? En el pal d'escombra, vale? Anirem saltant a un costat i l'altre sempre cames juntes. Vale? Mireu, aquí, sí, salto. Vale? Vaig cap aquí, dono 2 voltes. Una. Vale. Aquí. Mireu. Salto cames obertes, tanco, obertes, tanco. Vale? Vinc aquí, faig 5 flexions. 1, 2, 3, 4, 5. Vaig a buscar la pilota. Vale. I em poso més lluny. Sí, perquè si abans m'ha sigut superfàcil, em poso més lluny. A veure la meva punteria, Vale. Jo no tinc gaire punteria, es veu, Molt bé. Sí? Ho heu vist com ho he fet? Perfecte. Què més podem fer? Quines variants més podem fer? Doncs a veure, per exemple, quan arribem a la cadira, podem donar 5 voltes. Què passarà si dono 5 voltes? Doncs que si dono 5 voltes, acabaré una mica marejadet o marejada i em costarà més fer l'exercici, vale? Sobretot vigileu, vale? Si doneu moltes voltes, que no us feu mal. Sempre no poseu cap objecte al costat que us pugueu fer mal. Després, què més podeu fer? Després el que podeu fer és, bueno, anem per parts, vale? Aquí hem dit una cama i l'altra, vale? I el que podem fer és saltar del costat a l'altre i el que podem fer també, mireu, és endavant i endarrere 5 vegades. I és això. 1, 2, 3, vale? Mireu les meves cames, s'aixequen, 4 i 5. Sí? S'aixequen i van alternant, una i una. A la cadira, si sou supervalents i podeu, vale? La podeu passar per sota. Jo no sé si cabria per la cadira ja, però podem passar per sota, vale? Això potser es fa una mica més difícil. Què més? Després, en els coixins, hem dit de saltar amb els peus junts, vale? Que saltàvem amb els peus junts un darrere l'altre, i després que obríem les cames quan arribàvem al coixí, i després les tancàvem quan ja no hi era, obríem i tancàvem. Doncs podem fer el mateix, vale? Anar i tornar. Mireu, 5 vegades també. Jo vinc cap aquí, sí? I faig. 1, i tiro enrere. 2, 3, 4 i 5. Sí? Ho heu vist? Vale, perfecte. Doncs podem fer una mica tot això. I després, la pilota ho podem fer de 1000 maneres. El cubell el podem posar més lluny. Podem tirar d'esquena. Podem tirar per sota les cames. Mireu, per exemple. Mira, que el meu cubell s'ha anat. Si jo vinc aquí, em poso aquí, vale? Obro les cames. No sé jo, Sí? I la llancem a dintre. Aquest és superdifícil, però bueno, segur que hi ha algú o alguna que sap fer-ho perfectament. Vale? Després, si algú té pilota, vale? Té una pilota a casa, digue-li de bàsquet, jo tinc aquesta, vale? Bota suficientment bé. El que puc fer és fer-ho en pilota. Vale? Jo vinc cap aquí, sí? Vinc. Dono la volta, serà més complicat, Aquí l'agafo, sí? Salto, vale? I aquí
Sí? Vale, us he donat moltíssims recursos per poder-vos fer un circuit a casa. Ja us he dit, el meu no és el que heu de fer. O sí, el que més us agradi amb el que tingueu a casa, hem de despertar la imaginació. D'acord? Doncs res, ens veiem la setmana que ve. Moltes gràcies per veure aquest vídeo i que vagi molt bé. Adeu, merci.